Empordà 107 Esports amb Dani Pagès. Set Empordà Esport. Parlem del Peralada. I nosaltres, que un cop repassada la nostra agenda esportiva del cap de setmana, el que farem serà entrar ja en matèria per repassar els diferents continguts del nostre programa. Ho farem començant per aquest Peralada Gramenet que es disputarà el proper diumenge a partir de les 5 de la tarda al Municipal de Peralada. Enfrontarà dos equips. El Peralada amb 4 punts ve de guanyar la setmana passada el Sant Cristòbal i la Gramenet amb 3 punts a la classificació també va guanyar en aquest cas el Granollers. Nosaltres, per analitzar aquest encontre, anem a saludar ja un dels jugadors del Peralada. Ell és una de les noves incorporacions de l'equip d'Héctor Simón i no és altre que l'Eloi Zamorano. Anem-lo a saludar ja. Eloi, molt bon vespre. Hola, què tal? Bé, diumenge un partit davant de la Gramenet que arriba després de la victòria de la setmana passada al camp del Sant Cristòbal. Explica'ns una mica com arriba l'equip en aquest encontre. Nosaltres, bé, nosaltres portem molt temps, moltes setmanes treballant i després d'aquests dos partits ja de competició una mica més exigents, creiem que arribem en un molt bon moment. Falten moltes coses per millorar, però creiem que les coses estan sortint tal i com esperàvem. Mm-hmm. Dos partits, com bé dius, que han deixat bones sensacions, no? El primer partit d'un empat davant d'un dels equips difícils del grup, davant de la Pobla de Mafumet. Diumenge passat també un camp molt difícil on molt pocs equips hi puntuaran, al camp de Can Anglada. Per tant, doncs, bones sensacions que ha deixat l'equip, no? Sí, dos partits molt diferents. El primer contra un equip que, tot i que nosaltres considero que hem entrenat molt bé, són equips que les primeres jornades són com avions, perquè fan pretemporades de professionals, tots nanos molt joves que corren molt i ens va costar una mica seguir-los el ritme. I el segon partit totalment diferent, un partit molt intens, en un camp molt més petit, el joc va ser molt més directe, però vam saber competir, vam saber adaptar-nos en tots els partits i vam saber competir i fer el partit que tocava. Mm. I el partit de diumenge, què n'espereu? Com preveieu aquest partit davant de la Gramenet? Sí, la Gramenet considerem que és un equip que s'ha consolidat ja bé a la categoria, ha fet fitxatges interessants i serà un partit per demostrar el nostre estil, per marcar molt bé com volem jugar, intentar dominar el partit des del principi. Mm-hmm. Doncs, Eloi Zamorano, jugador de Peralada, moltes gràcies per atendre'ns. Moltíssima sort de cares aquest diumenge. Esperem que els 3 punts es puguin quedar a casa i que es vegi un bon partit. Molt bon vespre. Moltes gràcies. Doncs això és el que ens comentava l'Eloi Zamorano, el jugador del Peralada, doncs, que preveuen un partit difícil davant d'una Gramenet ja consolidat en aquesta categoria. I sense deixar aquest partit anirem a copsar l'opinió de l'altre bàndol. També volem copsar l'opinió d'un jugador de la Gramenet, de la Fundació Esportiva Grama. Ell és l'Oriol Molins. Oriol, molt bon vespre. Hola, bona tarda. Bé, aquest proper diumenge un partit que us enfrontarà en el Peralada. Com arriba la Gramenet en aquest partit? Explica'ns una mica, Oriol. Bé, doncs arribem, jo crec que en un bon moment, després d'haver guanyat i d'haver aconseguit la victòria aquesta setmana contra el Granollers, que això, vulguis o no, també ens ha donat una mica d'ànims i de reforç de pensar que estem fent bé les coses, perquè el primer partit de Lliga sí que ens anem amb la sensació d'haver fet un bon partit, però acabem perdonant i acabem emportant una derrota que vam creure en aquell moment que no era del tot justa, però ja et dic, haver guanyat aquesta setmana ens ha donat molta confiança. Uh-huh. Què ens pots explicar d'aquesta Gramenet? Quin tipus d'equip és? Quins objectius té aquesta temporada? Explica'ns una mica. Bé, doncs jo crec que som un equip que li agrada tenir la pilota, que és un equip que en defensa és molt sòlid, que aconsegueix molt poques ocasions,
i que possiblement on també es paguem és en una faceta ofensiva, però bueno, ja et dic, després d'haver aconseguit la victòria aquesta setmana i d'haver-ho fet d'aquesta manera, sobretot la segona part, i d'haver aconseguit 3 gols, això ens dona molta confiança i de seguir fent les coses de la manera que ho estem fent. Uh-huh. I l'objectiu una mica d'aquesta temporada és, lògicament, l'objectiu primer i el més pròxim és aconseguir salvar la categoria sense patir, aconseguir els màxims punts possibles, i un cop haver assolit aquesta fita, que no serà fàcil segur, doncs si es pot intentar lluitar per les posicions capdavanteres, que serà una lliga molt competida i és un grup molt, molt, molt igualat. I del Peralada, què coneixeu d'aquest Peralada? Per començar, una superfície de joc diferent a la de la Gramenet, de gespa natural, costarà no adaptar-s'hi en aquest terreny de joc? Sí, bueno, sí, la veritat és que sí, però per sort també per temporada hem jugat algun que d'altre partit en aquesta superfície, en gespa natural, i més o menys ja estem una mica habituats, però lògicament és una superfície totalment diferent en aquest traiem cada dia, que la nostra gespa artificial. Però, bueno, sempre diguem que el bot acostuma més ràpid i més fàcil i això no serà excusa. I espero un Peralada que, bueno, sí que és cert que tenen entrenador nou, però seguint una mica la trajectòria que han fet a pretemporada han aconseguit bons resultats i a l'inici de lliga que han tingut també estan molt, molt forts. És un equip que té bona plantilla, bons jugadors i que s'ha reforçat molt bé i segur que serà un partit molt competit. Doncs Oriol Molín, jugador de la Gramenet, moltíssimes gràcies per atendre'ns i doncs, que tingueu molta sort aquest proper diumenge i es vegi un bon partit al Municipal de Peralada. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Això és el que ens comentaven tant l'Eloi Zamorano com el jugador de la Gramenet, l'Oriol Molins. Esperem que es vegi un bon encontre aquest proper diumenge i que els 3 punts naturalment es quedin a casa, doncs que el Peralada pugui sumar ja aquesta segona victòria en el campionat i faci doncs el 7 de 9. Nosaltres que continuem endavant el nostre programa d'aquest divendres. Marca el teu abast de Pagès.